La nova campanya que estan fent pel futbol femení penso que està molt bé per potenciar el futbol femení i que així involucrarem a les noies que s'apuntin a jugar a futbol i que disfrutin de l'esport. Està bé per promoure el futbol femení i penso que la paraula és adient perquè les nenes que juguen a futbol se'n senten molt orgulloses, que avui en dia, bueno, fins ara no s'havia promocionat de la manera que es promociona ara. Doncs mira, jo crec que les noies s'han d'atrevir a jugar a futbol perquè no és un esport de nois, és un esport tant de noies com de nois i les noies ho podem fer igual o millor que bé que ells. I que no tinguin por a sortir a jugar i que endavant, que ho intentin.